venta de inmuebles, hipotecas y trámites de herencias. Estamos en Avenida Almendros 9, Benidorm, en inmoempire.com o llamando al 966-106-619. Inmobiliaria Empire hace sus sueños realidad. Y ahora síguenos en nuestras redes sociales y participa en el sorteo de una cesta de Navidad. Descubre el rincón de las mermeladas en el puerto de Confrides, el Perolet. Mermeladas, diferentes clases de patés, vinos con denominación de origen de la provincia alicantina, aceites, vinagres, turrones, chocolates y basquets para regalar en cualquier época del año. Todo esto lo encontrarás en el rincón de las mermeladas, productos artesanales con calidad y diseño en el corazón de la montaña. Visita nuestra web www.elperolet.com. Estamos en la carretera Alcoy-Benidorm, CV 70 km 20, en el puerto de Confrides. Vive la moda, el sabor y la diversión en el centro comercial La Marina de Finestrat. Descubre más de 100 tiendas de moda, restauración y servicios donde poder comprar, cenar y disfrutar al mismo tiempo de su oferta de ocio y diversión. Experimenta con amigos y familia momentos únicos en un mismo lugar donde hasta los más pequeños pasarán momentos inolvidables. Con parking gratuito, a 10 minutos de Benidorm y Villajoyosa y con un fácil acceso a un autobús y tranvía, el centro comercial La Marina es el referente número 1 en la Marina Baixa. Para estar al día en horarios, ofertas y actividades, visita nuestra web cclamarina.com. Nexa FM. Nexa. Vam sobreviure a l'incendi, vam fer-li front al gegant, vam agafar aquell quadre i ballarem el ball del cap per avall. Paella congelar, falleres de cartró, aula rara de cremar, gomina i processó. Saluda al senyoret, escola de retors, el sant a passejar, un beso i una flor, nos vamos a forrar. Fin d'en Benidorm, posar la mà al callar, platgers de formigó. Què tal? Bona vesprada, illencs i llenques, com esteu? Benvingudes i benvinguts una altra vesprada més així a l'illa Anexa. Perdoneu perquè ahir no van tindre programa perquè, anem a explicar-ho, anem a ser clars. Van tindre un problema logístic, va haver un problema, la persona que anava a vindre finalment no va poder vindre i després de parlar mesuradament, jo crec que fins a Joan B també li van preguntar, a veure, apropa't el micro. Començarem, si vols, dins d'una estoneta a parlar, però pots apropar-te ja, si vols, i saludar, el que vulguis. Perfecte, gràcies. Val, molt bé. També van preguntar-te a tu si podies vindre ahir i canviar el dia, perquè ens van trobar que van tindre molts problemes per a trobar alguna persona que vinguera, però finalment no va ser possible. Aleshores, ahir no va haver l'illa Anexa, però no passa res. Reprenem avui i ja estem així, a l'illa Anexa. Benvingudes i benvinguts. Avui un dia molt especial en este 15 de setembre de 2021 perquè és el dia en el que el lloc que ens acull així en l'avinguda del País Valencià de Finestrat està el Centre Comercial de la Marina i és el seu aniversari. Així que moltes felicitats al Centre Comercial de la Marina, lloc neuràlgic de trobada, podríem dir quasi de la Marina Baixa. A mi no m'arriba al cap lloc que sigui així més neuràlgic de trobada de tots els de tota la gent de la Marina, de la Vila, de Finestrat, de Benidorm, d'Altea. No sé, jo crec que és un lloc emblemàtic, podem dir, no? Com a mínim. Moltes felicitats a totes les persones que han passat per este centre comercial alguna vegada o que han passat algun moment o que han treballat així, que de segur hi ha moltes bones experiències. Continuem sense tindre patrocinador. Si no tenim patrocinador, ja sabeu, continuarem parlant valencià, però si ve un patrocinador de 1.000 euros, si ens dona 1.000 euros, canviem al castellà, no hi ha problema. Tot siga per la butxaca i per la pela, perquè, bueno, els duros són els duros, ja sabeu, la cosa és com va i com la necessitem i com està. A banda de tot això, m'agradaria començar donant les gràcies a Agostí perquè ha fet que el nostre vídeo de Twitch, el seu vídeo de Twitch, siga el més vist fins al moment a través del nostre canal de Twitch, de l'illa Anexa. Una salutació a totes les persones que ens estan veient a través de Twitch, el nostre canal de Twitch, a l'illa Anexa. Sabeu que podeu interactuar per ahí, fer preguntes a Joanbi, comentar el que vulgueu, el que, bueno, vos rote un poquet en el dia d'avui. També sabeu que estem en Facebook, estem en Twitter, estem en Instagram, sempre amb el mateix nick, l'illa Anexa, d'acord? I, evidentment, a la 88.2
de Nexa FM, 88.2 de la Marina Baixa, des de Calp fins a quasi Campello i a la muntanya fins a Confrides quasi sense escolta. Una barbaritat, això és una barbaritat. Vam agafar aquell quadre i ballarem el ball. El ball del cap per avall. És que, clar, jo a mi no pot escoltar-ho, però és la música que tenim així d'entrada. Ho has sentit? Has vist el programa alguna vegada? L'has sentit? Sí? Bueno, ja ens faràs crítica a veure què te sembla o què t'agrada o què no t'agrada. Abans d'anar en Joanvi, anem a... Jànec, t'he passat dos imatges a través del del correu electrònic, però si el tenies en spam no has pogut obrir-les. No sé si podràs, però Jànec és una màquina serial de la tècnica i de la ràdio i té una capacitat d'improvisació que ni Leo San Francisco. A veure, què vas a dir? T'has posat el micro? No, era para molestarte, ¿no? Ah, vale. Perquè... Máquina serial. ¿No te agrada lo de máquina serial? No, está bien. Perquè te pareix poc original. No. ¿Gerifalte? Ten en cuenta que cuando alguien hace un gol, yo digo, es un asesino serial del gol. Ay, qué con pena. La frialdad de un asesino serial. Bueno, entonces... Yo que sé, habría que jugarte, preparar un poco más el programa, ¿no? Ah, vale. Bueno, entonces te diré que eres un capitán moro, un rey moro. Un rey moro, está bien. Un rey moro. No, está bueno que interactúes conmigo, que soy la única persona en el estudio que no habla valenciano, ¿no? Bueno, pero... Tengo un programa en valenciano, pero está bien. Yo qué sé. No, es un buen recurso, ¿eh? Sí. Ahora no está... Tampoco anem a ser así nazis de excluirte. A mí me van a pagar por todo esto, ¿no? Sí. Incluso podemos decir que ya lo han hecho en parte. No, lo tomo como parte de pago, yo encantado, sin problema. Preguntame lo que quieras, te hablo en valenciano, ¿eh? Por el dinero ese yo... Sí, ¿no? Reducción de... Bueno, no, vamos a dejarlo ahí. Mejor. Pues Jànec d'un moment a un altre va treure les imatges que ens han passat. De segur que les persones que ens estan veient a través de... Mira, a veure si pot veure-les també Joanvi. Hi ha un jugador de l'Elx que li diuen Josan, que és de Crevillent, i no se li ha vingut res millor al cap als nostres amics de la Unió Musical de Benidorm que ficar-li a Josan la meua cara. Sí, no sé, tenen aquesta capacitat d'improvisar i de generar contingut. A mi m'ha vingut molt bé perquè dic, a veure en què obric el programa, i quan ho he vist dic, tate, això és la meua. I este va ser... és que és boníssim. Per a les persones que ens estiguen escoltant a través de la 88.2, Agustín, que va vindre... És que clar, ja dic Agustín, com si fora suec. Agustín, que va vindre l'altre dia, Agustí, li han posat com si fora un retall de marca i posa marca, fichajes marca, @marca transfer. El Sevilla negocia con el Werder Bremen por Augustinsson i li han canviat la cara i han posat a Agustín en lloc d'Augustinsson, el jugador del Werder Bremen. Doncs això, els de para tapar la otra banda, clar, Augustinsson per atrapar la otra banda, perquè els de la Unió Musical de Benidorm, a banda de tindre una banda, de veres, quan feu aquestes coses i això quedarà així, sou una miqueta una banda. Taronges i olives, cirera i raïm, netes de morisques, fills de mallorquins. I anem ara a fer una miqueta de snorkel a les xarxes socials. Avui anem a posar la etiqueta a Twitter de l'Alfàs del Pi. Anem a veure què trobem per així. Només trobem que hi ha una empresa, no anem a dir el nom perquè no ens ha pagat, que ha obert una nova sucursal a l'Alfàs del Pi. I hi ha com 1, 2, tu quants comptes, Joanvi? 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, 10, la mare, 11, 12, 12 tweets. La pela. 12 tweets. La pela mana. Però la pela mana, però a veure, una caixa, per favor, estem així. Si voleu podem ser la vostra pela.
Nosaltres vos la... Home, seria interessant que una caixa valenciana, ja sigui Caixa Entenient, Rural Caixa, Caixa Callosa, etc., patrocinarà aquest programa en valencià, una caixa en valencià que estan a punt de perill d'extinció. Ai, mira, anem a fitxar-lo com a comercial. Clar, a veure, n'hi ha que defendre lo nostre, però lo nostre és que si Carrefour vos fitxara, pues per què no, xica? Pues també. També, claro que sí. Míralo, mira que bé. A veure, la resta de coses que tenim per així. Esta tarde, nuestro juvenil... Quichua, el Club de Fútbol Sala de Alfás. Mira, a las 7:30 nuestro juvenil recibe al Club Deportivo La Vila de Fútbol Sala en un amistoso para preparar el inicio de la temporada 2021-2022. Vente al pabellón y disfruta del Fútbol Sala. Pues mireu, avui teniu Fútbol Sala, si voleu derbi entre... que posa el sí, el dimecres 15 de setembre entre l'Alfàs del Pi i la Vila de Futbol Sala. A les 7:30 al pavelló Pau Gasol. És una de les informacions que tenim. Guarda un minuto, ja, això ja ho sabem. Comença el curs escolar, per si no vos heu donat compte. Hem anat allí darrere a una tenda que hi ha a comprar unes coses que ens feien falta per a la ràdio i el que ens han... ens han donat un vale per un descompte per a la tornada al col·le. Que jo suposo que si m'han vist a mi una miqueta el que seria... T'han vist cara de mestre de València. M'han vist cara d'estar traient-me el C2, el superior. Mínim m'han vist cara d'estar traient-me el superior, no? Per si no vos heu assabentat que ha començat el curs, mira, també estaria molt bé. Mestres de valencià que vull de la contornada. Ai, m'agradaria tindre un programa especial dedicat als mestres de valencià. Mira, anem a tantejar això, seria una bona idea. Joanvi, mira que no sé si al final t'acabarem fitxar com a col·laborador, perquè m'estàs donant moltes idees, massa idees. Això té un preu. Bé, Joanvi Mengual. Narváez, com el... el jugador. Bueno, Narváez és de veres que va jugar a l'Atlètic de Madrid, no? El jugador de futbol. Hasta ahí, sí. Els meus coneixements de futbol acaben ahí. Kiko Narváez, Així que és comentarista, no? Comentarista de futbol, assentís en el Cap Valentín, i a banda d'això també és, podríem dir, jo me'n recorde de, no sé si va ser un capitán Narváez o un comandant. General, el que li va fer el cop d'estat. Correcte, si és de veres. Vam intentar fer un cop d'estat, crec que si no m'enganya, la reina Isabel II, per ahí, no me'n recorde. Però també sí, uns de professors de la Pepa o algo així, va ser... Sí, no? Va ser un liberal del segle XIX espanyol, sí, molt bé. Podeu enviar-nos les vostres, jo que sé, el que vulgueu, a través del nostre canal d'Instagram, les notes de veu. Dins de poquet tindrem ja WhatsApp, per a que pugueu enviar-nos notes de veu, no sé si les posarem a doble velocitat o a una velocitat o com siga, però les tindrem preparades per a totes i tots vosaltres, que ho sapigueu. Clarament, jo crec que és un avançament de la natura que tinguem esta opció. Joanvi Mengual, què preferixes? Cuiner? Etnògraf? Perquè jo vaig dir l'altre dia per WhatsApp etnòleg, però etnòleg són els dels vins. Correcte. Vale, jo quan vaig escriure dic soc imbècil. No, eres despistat. Vale. Eres un trapalatrop, no? Què preferixes? Quina és la faceta que més t'agrada? Això és com dir a un xiquet que tries papà o mamà, és a dir, són dos punts de la meva vida completament diferents. Quasi a voltes són incompatibles perquè moltes vegades les actuacions de ball són en cap de setmana que jo estic treballant, però res té que veure, un home ve de naixement per els meus avis i ho porta mamat, com aquí diu, tota la vida, i l'altre és de passió també de tota la vida, entonces no són... Perquè tu eres de la Safor? Jo soc d'Oliva. De la Safor. Correcte. D'Oliva. Doncs es veu la Casalla, que molts de la Marina Baixa li tenen por a la Casalla, i és de l'Alcoià, que la meva parella és d'Alcoi, li tenen una por a la Casalla, que és però perquè els d'Alcoi estan tota la vida bevent burret... Faig un cridament públic, per favor, que la gent es reconcili amb la Casalla, per favor. Beveu Casalla, és bona, no es roïn. A veure, no sé si fer una crida així a les en begudes... consum responsable, espirituoses. Per a totes xiques que estiguen eixint ara del col·le, per favor, obvieu el comentari de... Joanvi Mengual, per favor. Sí,
Bueno, però està bé, està bé. La casella... Jo he sigut caseller, Sí. Sí. Agrada, és una cosa... Bueno, és una cosa cultural, es podem dir, perquè jo no he vist en cap altre lloc. Mira, els de la banda estos, que tenen un perill, jo me'n recorde que anaven per les festes de Benidorm, clavaven la casalla freda congelada al congelador i anàvem en una botella per ahí, en una ampolla, i era una barbaritat, perquè si no així és mig xufa, és que així és xufa complet. Ja. Sí, això és molt perillós. Sí, però la casalla te dius, una, bé, dos, també, tres, dius, ai. I després dius, una casalleta i mon anem, no? Això és mentida, això no s'ha complit mai. De quan? No. Això no s'ha complit mai de la vida, això són els pares, com diuen. Tens alguna anècdota amb la casalla que es pugui contar en públic, a la ràdio? No, o sigui, no tinc res de típic de moros i cristians del meu poble i no res. És perquè si hem de fer una classificació de moros i cristians, on estarien els moros i cristians d'Oliva? Bueno, pues no sé que Sant Oliva són importants a la Safor, és a dir, tenim, encara que la meva parella... Bueno, però ser importants a la Safor... No. Claro. La meva parella es clava a mi perquè els moros i cristians d'Oliva tenim reconeixement comarcal o provincial, algo som. Algo sou, sabeu que algo sou. No sabeu si sou oli o sou oliva, però algo sou. I no, però estarien, pues, a veure, a equiparació... No sé, de la Safor som els més importants, això està clar, perquè tots els pobles de Safor copien els moros i cristians d'Oliva, fora de bromes, és a dir, en plan autonòmic, crec que estaríem després des de la Vila i Alcoi, que són els que crec que tot el món reconeix per la seva grandiositat, i després seria Oliva, que dius, bé, sí, no està mal. Jo, o sigui, tu es posaries en tercer lloc? Jo per a mi sí, home, què tinc que dir? Home, ja, és com si preguntes a un de la Vila, què vols, a Sant Rago o a Santa Marta? A veure. Ja, clar, no, sí. M'encanta que cada vegada que comentes alguna cosa pegues un colp a la taula, perquè això és molt valencià. Sí, és molt de... sí. Això ho pagui jo. Sí. Saps que això és el nom de la meva penya? Això ho pagui jo? Sí, això és el nom de la meva penya de Benidorm, correcte, es diu així. Els moros i cristians d'Oliva, tornem. Si hi ha alguna persona d'Ontinyent escoltant, tu creus que estarà contenta en el teu comentari? Jo crec que ningú va reconèixer la festa dels altres pobles. Ja. Sí. És a dir, sigui d'Ontinyent, siguin de Montitxelvo o puguen ser, jo què sé, de Canals. No. Ningú va dir, no, és que les festes del costat són millors. Mentira. O de la Vall de Navarrés, o de la... Sí, no? Canal de Navarrés. Això, de la Canal de Navarrés. En Engra, que en Engra també fan moros i cristians, crec, no ho sé. Ara no me'n recordes, ara em pilles així. Com es nota que eres etnògraf? Ho he dit bé o no? Sí, ara sí. Vale. Ara sí, abans no, És que m'he lo d'etnòleg, no sé per què m'he lo d'etnòleg. Explica'ns això. Què és això d'etnògraf? És la persona que va pels pobles replegant cançons, dites, oracions, frases, costums, balls, indumentària, tot el relacionat amb la cultura del poble. Algo que no s'ha deixat mai de fer o s'ha perdut durant un temps i cal recuperar-ho. Com jo li dic, és la memòria dormida. Actualment estic fent treball de camp a Benimantell, vull ampliar-lo fins a Beniardà, i perquè la Vall de Guadalest és un terreno que no està explorat. Tot això... En aquest sentit no hi ha estudis de... No n'hi ha, a veure, n'hi ha estudis... Està el Pantano, però fora d'això no... Fora d'això, l'únic que n'hi ha més famós és Callosa, que tu me comentaves. Clar, les danses de Callosa, això sí que està... Danses de Sant Jaume. I Jota de Callosa, que és el que s'ha recuperat. O sigui, anem a desglossar-ho. Com són els noms? Els noms de què? De les danses de Callosa. A veure, les danses de Callosa són les danses. Danses és un ritual. Les danses planes que se fan un ritual a tot arreu del País Valencià. Danses planes, això vol dir que no es pot fer, s'ha de fer en sabata plana. Si ho fas en sabata una miqueta... No, es pot fer en tacó, perquè en Benilloba, per exemple, es ballen en tacó, les dones. Ah, sí? Sí, ballen en tacó de mig pam. No de mig pam de pam, sinó antigament es deia tacó de mitja alçada. I en Benilloba continuen ballant-les en tacó. I en Ibi també, que la ballen els fadrins. Moltes danses sortien dels quintos que sortien a la mili i fent una ball de despedida o acomiadament. Dona compte que les danses o reunions del poble eren les discoteques antigament com avui en dia. Clar. La gent ballava per lligar. O sigui, podem dir que les danses eren el reggaeton d'avui en dia. Sí,
És més la Jota o el Fandango, que va arribar fins a mitjans del 19, sé com lo petó, és com la Rosalía con el wiki, això que ha fet ara del cookie, que jo no entenc que vegi una verdulera, pues estaria molt guai. Jo saps que tinc un somni. A mi m'agradaria, a veure, a mi el cap per avall de Zo, que és la sintonia d'este programa, els van preguntar per correu i encara no ens han dit si tenim permís o no, però bueno, ahí queda la cosa. Per mi, si no diuen que no, per mi sí. La falta d'ausencia és la resposta de la misma. Claro, eso es, i tira cap avant, i això, i endavant. Però el que a mi m'agradaria que fora la sintonia d'este programa seria Fiesta en Benidorm, però rollo tecno. Si hi ha algun DJ que ens està escoltant o que és capaç de fer-ho, perquè ho he buscat a internet en totes les plataformes i no he trobat mai ninguna que digués, ostres, però això seria o sea, si algú és capaç de fer-ho, això seria el meu regal d'aniversari. Jo intentaré, perquè per la part de la meva parella tinc que el seu cosí va ser molts anys punxa i són tios punxa amateur, entonces jo puc colar-li, a veure, puc preguntar-ho. Quan tinc més cara casquena, jo diré a Batiste, que està escoltant, la meva parella Batiste, sí, que ell té una... Bueno, ell es dedica a fer manualitats artesanals. És artista faller, també va estudiar, va matar-me, però dona igual, va estudiar audiovisuals, tècnica audiovisuals, per si voleu un col·laborador o alguna cosa, ell està prestat. Mira, treballa si a l'IKEA, si al costat. És que anem a fitxar-lo com a comercial, és que el tio... mira, Yannick diu que sí. Després li preguntarem a Yannick, no anem a dir altres noms, però de 1 a 10 dels col·laboradors, o sea, de col·laboradors, no, dels convidats que hem tingut així, quines... Gana siempre él. Cocina y vende, ¿qué más querés? O sea, ya está, es completo. Falta vender Thermomix. Doncs per mi jo estic obert a tot. De fet, si hem de dir que com ha nascut esta entrevista va ser, nosaltres vam conèixer a través d'Instagram, vam començar a parlar, millor no anem a dir de què vam parlar, anem a deixar-ho ahí i crec que va ser tu que dius que tindré que anar al teu programa per conèixer-te o una cosa així, com va ser la cosa? Tu te'n recordes? No, com va ser? Però podem mirar la conversació en Instagram, no sé, tu em vas dir que volies algo de cuina o... Sí, també vaig dir que m'agradaria entrevistar, perquè és que les fotos que puges a Instagram, no sé si li he passat l'enllaç a Yannick d'Instagram, el tens en el teu WhatsApp? No el tens. Vale. ¿Qué es lo que querés? Te he pasado Me bajé Grindr ahora. El que está escuchando del otro lado de repente no sabe... No sabe lo que es Grindr. Pero sí sabe lo que es Tinder. Pero es que Tinder... Grindr es el lugar especial para los heterosexuales. Sí. Sí, es por ahí. Sí. Ya salgan de ahí y vayan para el otro lado. Sí. Perdón, ese es mi aporte para el programa. No, era que t'he passat un enllaç, que és el Instagram de Joanby, i a veure si podies posar-ho ara quan pugues, dalt del tot, donde pone enlaces para poner, ahí, eso es. Ah, bueno, no, eso era para el principio, pero al final no. Ese, correcto, molt bé. Veus que això té el guió d'este programa està quasi igual de treballat que... Podríem fer-ho millor en apunt. Igual. Mira que a punt estem entre... A punt de plorar. Estem entre mig enemics, mig adversaris, està una cosa així... Enemics tampoc. No som enemics de ningú. Una ràdio pública que tenim, valenciana. Una. Bueno, hi ha més d'una, Correcte. I que les ràdios municipals també són públiques i també són valencianes. Ràdio Altea, que allà estava GTV, saps qui és GTV? No. Pues és un streamer valencià que estudia a Castelló i és d'Altea. De fet va entrevistar a Cabra Fotuda, que va estar així fa poquet, i el va entrevistar, i ell també... Bueno, va estar en Ràdio Altea fent un programeta molt guai, la veritat. Anem a centrar-nos a la cosa, perquè ara Yannick posarà el teu Insta. Ens estaves comentant de l'etnografia. Concretament, quina cosa, per exemple, estàvem parlant de les danses, dels balls. A mi, per exemple, m'interessa molt
si pots parlar-me una miqueta del Peuet, sap alguna cosa de Benidorm, no? O... Les danses del Peuet fins a Llonse les va recuperar Paco el Bessó. Sí, és de veres. Correcte, i fa molts anys que se ballen. Són les danses a l'estil, la música a l'estil de la Marina, tant alta i baixa. I antigament només hi havia una família de dolçaines que eren els boronats de Callosa, que es dedicaven a anar per tots els pobles tocant. Què passava antigament? Que els boronats només sabien una partitura, les danses. Aleshores, la mateixa melodia, ells anaven a cada poble, el poble li dia «toca'm unes danses» i ells tocaven la melodia que sabien. Això és el que n'hi ha, la mateixa melodia se balla a Benitatxell, a Xàbia, en Dénia, fins ací, en Sella, Finestrat replegat, el que és replegat de memòria oral de la gent major, com puc ser des d'ací agrair a Rosa Llorca, i sa mare, que han sigut les meves informants, tant Jeroni com Bruno, tota la gent que m'ha estat ajudant a fer el treball de camp de Finestrat. Les músiques són les mateixes, el que canvia és el pas. Tu et Mira. Això és la vinilos que compre, és l'últim vinilo d'Alimara que vaig comprar, que és una meravella, n'hi ha que dir-ho. Eixe d'on és, exactament? El vinilo és d'un grup de danses de València que se diu Alimara, que sigui uns pioners allà pels anys 78, naixeren de la Càtedra de Música de València, Càtedra d'Art, a direcció de Salvador Mercado i Fermí Pardo en aquell entonces, i sí, des dels primers moments siguen uns pioners en la recuperació i dignificació del folklore des de l'essència, és a dir... I així a la ràdio tenim un menudet debat entre Valentín i jo, perquè com és? Cultura popular o folklore popular? O quin és el concepte? Hi ha algun concepte adequat o no? O és diferent? O com s'ha d'aplicar en cada moment? A veure, jo dic folklore popular, jo ho referís a, si entrem ja en literatura, com pot ser la bubota, el butoni, els dracs, els monstres valencians, oracions, això, el costumari valencià, el ser de que les mujeres vagin pentinades com un cardat al collar, que les dones vagin en el palmito, quan diu el retor, oremos, ra, ta, cha, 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 al pit, això és el folklore valencià, el que retrataria Berlanga, el que retrataria Almodóvar, això és el folklore, el costumbrismo. Sorolla. También. Ya que me siento aludido, permítanme una breve aclaratoria. Un inciso. Un pequeño inciso, y en castellano por razones evidentes. Yo soy hijo de antropólogos, entonces mi padre dio 35 años clases de antropología, ¿no? La palabra folclore es una palabra en desuso, antropológicamente hablando, por eso ha pasado a ser, entre comillas, incorrecta. Yo me llevo las manos a la cabeza, como dice con Josan, como lo comentaba, porque se denomina, o comenzó a denominarse de hace casi un par de décadas para acá, cultura popular tradicional, ¿vale? Pero bueno, si aquí le siguen diciendo folclore, pues ya está. Y mencionaste Rosa Llorca, sí, del Ford de Honorato. Correcto. Una crack, gran amiga, que va a estar pronto aquí con nosotros. El mejor, si no es el mejor pan, tú corrígeme, pero para mí es el mejor. Bueno, yo tengo... ¿Tienes otros también? Tengo otros también. Pero están muy bien ahí. Sí, a ver, sí están buenos, pero como yo soy celíaco, he encontrado otros hornos que también son de Finestrat también, artesanales. El Ford de Finestrat. El Ford de Finestrat también. El Ford de Puigcampana o el Obrador de Puigcampana, que fan un pa de Daxa 100% ecològica, que para la gent celíaca recomane. Els xics son una meravella. Y los personajes, yo los entrevisté también, y son personas súper amigables, que no tienen tienda física, sino que distribuyen. T'ho deixen a casa, a mi m'ho van portar a la porteta de casa, com antigament, com als anys 60, a la porteta de casa, ja ho... Ya no te molestan más. No molesta, pero por un momento això s'ha transformat en Radio Valentín, pero que no pasa res. Es broma, es broma. Dejas un latino y te entran todos acá, todos los... Deja la puerta abierta y Dios mío, te entran todos. Ay, señor. Ay, una valla tendríamos que haber puesto en el Atlántico. No puede ser. Sí, correcte. Santi Grande. Sí, menos mal, sí. I en tot eixe, o sea, en tot eixe
eixa dedicació, perquè jo veritablement que he conegut, segurament tu no sé si el coneixes, però jo crec que portaries molt bé amb Guillem Xiner, que és de la Unió Musical de Benidorm, és historiador, ell va fer el seu TFG al voltant de la Unió Musical de Benidorm, que és el que ha tret tots els orígens, etc. I també en son pare Eusebi Xiner, perquè també li agrada molt aquest tipus de món i és una persona que ha estat reconeguda en Benidorm en diverses ocasions per la seva feina de cultura popular tradicional. Anem a agafar el comentari de Valentín. Però en tot això, com pots tindre temps per a també ser cuiner? O sigui, és que i mira que jo abans feia més coses, però ara que només fas ràdio és que no m'arriba la vida. Pues, en el folklore me quemo, me derrito, o sigui, és... Jo el folklore és 24/7. Jo m'he alçat este matí, me vaig desayunar i li he dit a Google, ok Google, ponme a Limara. Ja sonarà a Limara, folklore fins a mentres... Però això és perquè venís al programa o perquè ho fas tots els dies? Jo ho faig tots els dies, a dir... Jo crec que tota la gent folklore que m'està escoltant que he fet spam, que conste, poden recobrar que jo soc folcloropata 24/7, és a dir, jo és que... Folcloropata? Sí, és com una drogadependència, però de folklore. És com una tareta, una mentalitat. Mira que crec que hi ha un llibre, anem a buscar-ho, el títol, a veure que no m'equivoque, i es diu Arròs i... A veure, sí. Arròs, horchata i cocaïna. Correcte, sí. Crec que és un... Si no recordo malament, la incorporació de les dones en la cultura popular valenciana. Arròs... És que jo crec que este llibre defineix el que és, per a mi, este títol, el que és la idiosincràsia valenciana. No sé si estàs d'acord amb mi o no. I de la Marina Baixa també en concret, o de les Marines prou també. Sí. Arròs, es diu el llibre, horchata i cocaïna. Juan Carlos Usó és l'autor d'Arròs, horchata i cocaïna, la incorporació de les drogues en la cultura valenciana de 1914 a 1939. Jo a este home l'he de conèixer, perquè qui clava un títol aixina, per mi és que és molt definitori del que som i del que serem i de tot. Es queda per vindre. O sigui, tu estàs d'acord en això o no? O sigui, per tu li canviaries que seria arròs, horchata i folklore. Arròs, horchata i fandangos. Jo crec que ese seria el meu títol de la meva biografia. Arròs, horchata i fandangos. M'agrada, està guai, està molt bé, està molt xulo. Tens al teu Instagram, que ja l'hem vist abans, tens unes fotos molt xules de dinar, de menjar. Tinc que dir que les fotos, gràcies a la meva parella, que ell és bones fotos. Comunicador audiovisual. Bueno, ell va estudiar direcció de cinematografia a Sant Joan d'Alacant. A la ciutat de la... No, a la ciutat de la Llum està... No, a l'IES Berlanga de Sant Joan d'Alacant. Ah, molt bé. Ahí va estudiar direcció de, grau superior d'imatge i tal i qual, i ell és el que més o menys pues, fer esta foto a Xina, i ara ja actualment ja soc autodidacta, però les fotos que jo veig en Instagram des de primer moment sempre han sigut fotos de dia a dia, és a dir, jo fer fotos de superelaborades, superguais, que faig en la feina, molt guai, sí, però si jo vull que la gent gràcies a Déu tinc prou gent que me diu, me pots passar a la sessió, vull que la gent cuine i s'atrevisca a cuinar, perquè jo cuine amb productes de quilòmetre zero. Jo vaig al mercat de Finestrat tots els divendres, li compro la fruta al meu amic Zeus, o a Severino, que és son pare, compro els xurros per desayunar a la xurreria de l'home, de la Paraeta, ve que totes les hueles, ve que la senyora Vicenta, la senyora Conxita... Perquè, a veure, quant de temps estàs en Finestrat? Jo fa que visc en Finestrat 4 anys. 4 anys. Ja eres el més... finestrer, no? Finestratí. Josan, estudia un poco. Estudia. Mira, Batiste, l'heu passat. Finestratí. És el gentilici de Finestrat. Correcte. Vale, molt bé. Aleshores, tu eres el més finestratí de tots. Bueno, el més no, però sí que m'agrada d'on vaig integrar-me. Tot vingué perquè abans vivia en un estudi més menudet, una casa més menudeta. Bevies o vivies? Vivia. Ah, vale, vale. Que la Safor parla obert. I molta gent, perquè això, una anècdota graciosa, tinc al costat meu viuen un matrimoni que és castellano-manxec. Jo tinc 3 gatets. Una d'elles li diuen Sandra, de ceniza. Sí, clar, Sandra. que jo soc d'Oliva i parlo obert, Sandra. es pensen que la gata me diuen, què l'has puesto? Sandra la gata. Sandra! I jo és que clar, com dic Sandra, la gent es pensa que dic Sandra, però clar. No, és Sandra. Clar, és com... sí. Porto, escola...
Alberto. Però no és només de la Safor. A Altea, per exemple, jo crec que ja comencen a obrir prou... Si te'n vas per cada dins de les valls, el que és Gorga, Famorca, Fageca, Pego, això ja s'accentua, això ja és bueno, dalt de tot. Això és... En Ondara també és una... La Marina Alta. La Marina Alta és una... En Xaló també obrin una barbaritat. I en Gata Pitchen. I en Gata Pitchen, correcte, en Gata Pitchen. Lo de la cuina. Lo de la cuina, anem a centrar-nos en el de la cuina. Si has d'elegir un plat estrella, quin seria el teu plat estrella? Pues cualquier que porte pesto, perquè és que el pesto m'encanta. No en digues. Sí, el pesto, una bona alfàbega fresca, uns bons pingonets o unes ametletes, o cacau del collaret, perquè jo faig pesto amb cacau del collaret d'ací, del terreno, n'hi ha que lo que jo te dic, al quilòmetre zero, aprofitar... Cuina de proximitat. Correcte, sempre anar a la pescateria a Finestrat tenen una molt bona pescateria, vaig a fer propaganda del poble de passo, ja que em deixes, gràcies. No, però escolta, així ha de vindre Juanfran Pérez, no? El regidor, esperem que vinga a la inauguració, i jo crec que Juanfran, si estàs veient el nostre programa has d'estar més content que una perdiu, perquè així una persona que entre cometes podríem dir que és forastera de Finestrat està fent una radiografia del poble que vamos, això ni pagat tu, ni pagat. Ni Joan Fuster en els llibres sobre el País Valenciano, quan va fer això de... Que també tinc que dir una cosa mal, que parlem de l'Ajuntament de Finestrat, tinc que dir que quan jo vaig presentar el projecte de recuperació de danses de l'Ajuntament de Finestrat, l'Ajuntament de Finestrat no ha fet cas. Ha fet caso omiso a la meva Una reivindicació. Sí, molt una reivindicació de que més cultura valenciana al poble Finestrat i menys zumba, danza artística i coses d'esta. Bueno, però jo crec que no són les coses són compatibles, no? Sí, són compatibles, però si uno demana un local, un algo, i li posen 1000 traves burocràtiques i 1000 pediments i... Veritat que tot va vindre amb la pandèmia, n'hi ha que dir-ho, però no anem a excusar-nos de que no és la pandèmia. No, n'hi ha que fer un poc de força i bueno, pues des d'ací no se nos perga. Des d'ací fem una crida per a reflotar una altra volta i per a donar-li suport a la cultura pròpia de Finestrat, que toca també, i que jo crec que tampoc ha d'estar barallada ni molt menys amb la cultura moderna actual, no sé, la zumba, no hi ha problema, no? Sí, mira, la Rosalia, tens possibilitat de fer trap i de cantar flamenco, o sigui, no passa res, no? I a part que Finestrat té molt de cultura, tenia unes danses pròpies que es ballaven el 8 de desembre en el carrer Major les dones a soles. Soles les dones? Només, és a dir, gràcies a Tolo Guinares, que és el bibliotecari del poble, una persona, i a Vicent Serafino, són les dues persones que m'han ajudat molt, són historiadors del poble, i gràcies a ells sé tot el que sé, per això, i tenia unes danses pròpies que només les ballaven les dones, és algo molt curiós. Que només passa en Finestrat. Només passa en Finestrat? Sí. No hi ha cap altre lloc que passe? Que jo conega, no, perquè les danses eren mixtes, on les danses eixies matrimonis o eixies a conèixer correcte, a una altra persona. Així només es ballaven les dones. La discoteca del segle XX. Correcte, però només així, en Finestrat només ballaven les dones el 8 de desembre, és a dir, el dia de la Puríssima. Molt curiós. Bueno, totes pures. Sí, castes. Totes castes i pures jo crec que no serien, no? Què va? Home, de segur que no. Lo de la cuina, tornem, que divaguem molt. Tornem al tema de la cuina. Que n'hi ha que provar això, que producte de proximitat. Hi ha una pescaderia que és de la llotja de la Via Joiosa, los hermanos Baeza, que és peix de qualitat, dimarts i dissabte, vas i tens el peix fresc. No cal anar-se'n, amb perdó, a Mercadona, soc anti-roig, n'hi ha que dir-ho, no cal anar a la Mercadona a comprar, n'hi ha que comprar a la tendeta del barri, tota la vida. Mira que si teníem l'esperança que en algun moment ens posara publicitat... Mercatxona? No, sí, crec que les nostres expectatives acaben de caure en terra com si foren una llosa gegant. Sí, però... Escolta, no pasa res así. Ahora podéis decir a la cuña de... El programa nos hace responsable de la opinión de nuestros colaboradores o entrevistados. Gracias. A veure, jo crec que això no fa falta dir-ho. És evident que sí, ens fem responsables dels comentaris dels nostres convidats, clar, i de la nostra ràdio, evidentment. Ese es el sonido de nuestra publicidad cayéndose ahora en picada. ¿No escuchas? Ahí se va Mercadona. No responde.
Bueno, pues... Me pagan por estas magias. Qué bien estaría que te pagaran, eso sería fantástico. Maravilloso. No, de veres, total llibertat per a parlar. De fet, no sé si saps que així vam entrevistar a Núria Garrido. Sí. Perquè... Però és que no tenim problema. Qui diga, no, és que... no, és que així està obert per a que puga vindre qui vulgui i parlar del que vulgui, ja està, o sigui, és que si no entenem la comunicació ni la ràdio d'una altra manera, és que no hi ha opció, la resta de coses no hi ha opció. Aleshores ella va vindre, l'entrevista està penjada a Instagram i està penjada també a YouTube i també a Spotify, a iVoox, etc. I ella va parlar de la seva experiència, nosaltres li vam fer les preguntes que vam fer falta i ja està, poqueta cosa més, però les coses són aixina, llibertat d'expressió i llibertat de premsa, no hi ha més. El tema de la cuina, plat estrella, hem parlat del plat estrella del pesto. Correcte. Has estat alguna vegada a Gènova? No he estat mai a Itàlia en general. Pues jo te diré que avui he dinat pesto i que vaig dinar en el restaurant quan vaig anar a veure un amic en el qual va guanyar el premi l'any 2018 a el restaurant que tenia el millor pesto del món. Que curiós. Pues te'l recomane perquè és un restaurant que està enfront del port de Gènova i es menja un pesto, o sigui, que això si estàs mort tornes a viure, revius, tornes una altra vegada, o sigui, comences a caminar com si fores... Yasser. Yasser, Levante de Lázaro. Sant Yasser. Sant Yasser o bueno, ja no va venir un corredor de fondo, comences a córrer com si no hi haguera demà en una marató. Però a banda tu eres cuiner, etc. Has dit que t'agrada el pesto. No sé, quins altres tipus de plats valencians o d'ací de la zona en remarques? Perquè suposo que hi haurà algun lloc comú, algun espai en el que la teua experiència com a etnògraf i com a persona que es dedica a la cuina, com a chef, es fusionen en algun punt, no? En aquest punt del folklore per una banda de la cuina i per un altre punt la gastronomia. Aquest punt on és? Aquest punt és en què n'hi ha cobles populars valencianes on parlen de menjar, o que cobles han sorgit, els millors cobles han sorgit en la sobretaula, és a dir, la satíria valenciana està posada, és a dir, jo en el meu menjador tinc un cartell que vaig comprar una subhasta del Virgo de Vicenteta, original, cunyat pel Teatre Olímpia de València, i ahí és una obra que qui no l'hagi escoltada o llegida jo la recomano, perquè la censura, 2 voltes va passar la censura que no la vam poder prohibir, perquè es parla de naps, figues, pardals, cosa que la censura no en tenia, entonces... Bueno, a veure, sí, és com... Hi ha una copla... A veure de què parla la manta al coll, saps el que vull dir-te? Hi ha una copla de Callosa en Sarrià que diu: a tu madre le he visto la tomatera, a tu padre el pepino i a ti les brevas, és a dir... això és així, és a dir, i ahí es fusiona la meva cuiner com a etnògraf, i també els plats que m'han passat ma abuela, com pugui ser les coques de Daxa o coques a calfó de la Safor, dis-li minxos, dis-li coques de pala... Els minxos, que bons que estan els minxos. És a dir... I els bollos a la paleta, mira que hi ha una... Saps que hi ha una campanya de la Unió Musical de Benidorm? Ho sabies o no? No. No, doncs ara ja ho saps. I que estem pegant en això una tabarra, com no guanyen, anava a dir en tany el monyo, però tampoc hi ha massa a fer. La Unió de la Federació de Bandes de la Comunitat Valenciana ha fet un concurs en el que a través d'una campanya a les xarxes socials volien fusionar gastronomia, música i xarxes. I aleshores a la Unió Musical d'ací de Benidorm no sé, els ha ocorregut una altra idea, molt bona idea, per una altra banda, que mira que si fos una empresa, la Unió Musical de Benidorm ja estaria, o sea, mos deurien diners de la quantitat de voltes que els hem comentat i que els hem anomenat. Han començat una campanya per tal d'aconseguir instruments a través de la Federació de Bandes de la Comunitat Valenciana fent un vídeo en Instagram en el que totes les persones poden anar a aquest Instagram de la Unió Musical de Benidorm, donar-li like, i és un vídeo en el que apareix la Unió Musical i com es fan els bollos a la paleta de Benidorm, que són un plat típic d'ací,
que no es coneixia molt, que no té molta visibilitat, però sí que és de veres que en alguns restaurants tradicionals ja es fa. I saps de què es fan? O? Jo els vaig provar en Orxeta. Vaig participar com a estudiant del IES Mediterrània de Cuina en la Fira Gastronòmica d'Orxeta i els vaig provar en Orxeta. I sí, o sigui, tu vas estudiar així en Benidorm? Sí, vaig estudiar en l'IES Mediterrània de Benidorm. Perquè, conte, anècdota, jo quan em vaig acabar anècdota. Jo no soc Lolita. Jo quan vaig acabar d'estudiar... Has entengut la referència, vale. Claro, hombre, yo soy como buena señora, casi baby boomer de mi casa que soy, yo veo Masked Singer, veo Tu cara me suena y... O sea, tu quan vaig ir... Celebrity. I quan vaig ir Màxim Huerta disfressat de gamba... Això és un cementeri d'elefantes, és a dir, com diríem a parella, Masked Singer és un cementeri d'elefantes, és a dir, tu te creus que me posen a Paloma San Basilio, Albertino Osborne... Bueno, alguna cosa han de fer, jo que sé, jo aspiro alguna vegada a la meva vida a anar a algun programa d'aquest tipus. Sí, jo també, vamos. A veure... Aplaudir. No, però, un respecte, que en Mira quién baila, no, en Adivina... Mira quién baila, això sí que és vell. No, Mira quién baila no. Tu cara me suena va estar Carolina Ferre, Però Carolina Ferre és internacional. Carolina Ferre jo li vaig dir guapa, ella va donar el pregó de les fogueres d'Alacant antes de pandèmia, i jo des de baix li vaig dir Carolina, guapa, i ella des de dalt, molt plana que és, diu gràcies, bonico. Xa dona és un referent. Ella i Clara Castelló, tatuats al cor. Ui, Clara és molt maja, jo les conec. Sí, jo parlo amb ella per Instagram i li comento les fotos perquè és molt adorable, i la xica em comenta i tot, és a dir, és una amor de dona. Però Clara o Carolina? Clara és una periodista com un cabàs de gran, o sea, com el Puig Campana de gran, més gran que el Puig Campana, de veres, és molt bona professional. Els bollos a la paleta, es vas provar en Orxeta? Sí, senyor. Per cert, Orxeta, si no vaig mal de memòria, que dins de poc tindrà les seues festes, no? Sí, i tenen unes danses pròpies que vaig parlar amb el director de la banda, però això va ser en plena pandèmia, em va dir l'home molt amable, vine, perquè jo tinc apuntats que unes danses pròpies i les podien recuperar junts, però perdó si està escoltant el director de la banda de Orxeta, no he anat ni m'han recordat. Bueno, a veure, cuiner, etnògraf, tampoc es pot estar a totes, de veres. Hi ha coses que no arriben, que no poden ser. A banda del que estàvem parlant, els bollos a la paleta, no sé, si tingueres que classificar-los, o anem a fer una cosa, anem a fer un joc. Anem a classificar els plats, tu que eres cuiner i tens un coneixement profund de la gastronomia i la cultura valenciana arreu del nostre territori, si has de fer una classificació, quina classificació faries? O sigui, una tier list. Jo separaria, partint de que la base de que el menjar popular valencià s'ha de menjar a les mans, d'ací dignifique el menjar a les mans, perquè és el menjar popular se menja amb mans. O sigui, per ahí entra la coca antonyina, les coques en general, tant la coca tapada de finestrat, és que acabés sempre el mateix, arròs, horchata, coca. Òbvio. Totes les coques possibles, ja siguen a la calfó, de dax, a la paleta, minxos, coques farcides per farcir, totes menjar a les mans. A la calda. A la calda també, o sigui, pasta escaldada vol dir. Pastisseig o bollos. De boniato, per exemple. Això són de Nadal, pastisseig de Nadal. Bueno, però també es mengen les mans. També, correcte. Vale. Pebres farcides del meu poble, o batxoques farcides, també es mengen les mans. Veig que tens una... Eres proclive a tot el que pugues tocar, millor. Sempre, tocar és bo. Tot el que es pugui tocar, això que el trobes. Això que t'has trobat pel camí, Vale, molt bé, crec que això de tocar anem a deixar-ho ahí. Aleshores, però anem a ordenar-ho. Primer, first. Quin seria el teu primer? El meu primer de primer? Primer. Uf, no sé, és que és molt difícil. Mullat, has vingut a jugar. Per a mi seria un bon arròs. Un arròs... Alacantí... Oi, Alacantí no. Castellonenc... N'hi ha? Si Castelló és l'hermana fea del País Valencià. A veure, per a mi, salutacions a tots els amics. Mira que tinc molts amics en Castelló i tinc amics a la Vall d'Uxó, amics a Vila-real, en Borriana, però... Salutacions a tots els amics de Vila-real, d'Almassora, de Vinaròs. Mira que jo vaig estudiar en Castelló. Molt bé, és molt bonic, és un poble molt gran, Uf, m'han entrat uns sudors en un moment.
crec que no estava preparat. Roig i Castelló en un mateix programa. Està la cosa calenteta. Sí, està la cosa con les falles, con les falles que van ser fa poquet. Anem bueno, en Castelló que sàpigues, bueno, Manolo García en eixa cançó bajar a comer un arrocito a Castellón. Claro, o y una cançó en el Aguilena de me quita mis vacaciones en Castellón, bueno, pero en Castelló yo de veres, ho dic de veres. En el Grau de Castelló es mengen molt bons arrossos. Sí, i en plan tema culinari, jo he menjat en la serra en Castelló per allò que és Llucena, Vistabella del Maestrat, uns esmorzars amb el seu cremaet corresponent després, que olé i xapó, cremaet de Castelló, sí. A veure, és a dir, no dic que no, però lo de que arròs Castelló, que tornem pa que la gent no s'enfade, arròs de Castelló no hi ha una denominació d'arròs de Castelló, sinó arròs de la Cantissi, que és el que porta molta samorreta, nyora, cigrons i està sofregit abans. Correcte. Cosa perquè que els de València no sofregissen. Correcte, jo el faig sofregit, és a dir, des una salutació a la meva mestra, a Beatriu Llinares, de la Vila, des que ella em va ensenyar a sofregir l'arròs, agarra molt més de sabor, no hi ha que llevar això que diuen els de València, no home, a cavallons o no sé què, jo ho sofregisc i veritat que agarra tot el sabor de tot l'oli, tot el que pugui quedar en la paella, ho absorbeix molt més. Que passa que a mi el que m'han dit és que després no està tan... senta mal a la panxa, està com pesat. Si el sofregisses. A veure, si és com jo que lligues molt d'oli, sí, te queda com una bomba. Però si agarres la mesureta d'oli justeta... O sea, que no sé si eres un talibán de Afganistán o si eres un cuiner valencià. O Doraemon. Claro, está la cosa ahí... Està la cosa ahí enmig, no? Mig. A veure, primer un bon arròs. De què? Jo l'arròs en ferols i naps de ma mare no el canviava. Vale, perfecte. First, arròs en fesols i naps. Segon, mira que això és el favorit de ma mare també. Figateix, un bon figateix per la nit, d'oliva, en oli, vale. Mel. Arròs en fesols i... És que jo no dic fesols, jo dic fesols. Fesols. En fesols i naps i figatells. Tercer, el pòdium. El pòdium, però per a tancar, jo agarraria una bona coca a la calda o a escalfar, a la sua gamba i bleda. Pa tirar cap així, podem dir els minxos? Sí, uns minxos. Uns minxos, molt bé. La meva família de Callosa estarà orgullosa després d'escoltar esta... Uns minxos que poden ser fregits, o a la planxa, o a la paleta, o a la calfó, que diguem en la safor, com vulguis. En el recapte que gastem a la safor, tinc que dir, és gamba i bleda, la gamba d'arrosser, la gamba xicoteta, gamba del pla, o camarón de pipas, que diuen els castellanos, i amb la camarón de pipas? Sí, a Carrefour per un moment va vingut la idea de camarón menjant pipes. Sí, també. El cante hondo, ai, i comiendo pipas. Sí. Estaria guai això. I després n'hi ha el mullor de tomaca, mullor de sangacho, que és doña de sorra, mullor amb melva, que és molt típic la melva per així. Avui volia fer un altre lloc, la melva està molt bona. Volia fer un altre joc amb tu avui, però tenint en compte que tens una capacitat lèxica i coneixement valencià prou gran, anem a fer, per a tancar-hi el programa, un duel de nanos, que és eixa secció en la que ens insultem durant 30 segons l'un a l'altre, però sense insults ofensius. És a dir, ni fill de, ni me cague en, però ja que donaria el perol. Perfecte. El perolet, elperolet.com, les millors melmelades de tota la comarca. No. Pero es que ellos hace trampa porque lo hacen todos los programas, entonces ya tiene una cantidad de insultos no insultables. En todos no. Tengo 3 o 4 juegos más. Ya. Lo que pasa que es que... Pero tú me entiendes, ¿no? Que le vas a ganar siempre al invitado. No, pero es que siempre me han pegado una paliza. Cuidado, Siempre me han pegado una paliza. Yannick, ¿poses tú el cronómetro o lo poso yo en el móvil? Com vulguis. Estaba haciendo un curso online, pero dame un segundo. De marketing digital. Estan dient per el WhatsApp o de criptomonedes que si continua parlant mos tiren del poble el que vaig dient. Bueno, sí, perquè crec que hem ofès als castellonencs, hem ofès a la major empresa de la comunitat valenciana i no sé a qui més hem ofès avui. Bueno, el programa... Eixe és el nostre programa, l'Illa Anexa. A veure què tal. Ja tens per ahí el LC? Vale. Sí, lo estoy agregando con mucho cuidado. Vale. Lo están viendo ahora en la imagen como estamos haciendo todo. Quina capacitat tècnica que ne tenim. Però has vist que jo no t'he tallat en cap moment, així llibertat. Sí, guai, mola. No.
3, 2, 1, va. Tira-li. Esclafanius. Són 30 segons. Que tinc que continuar dient. Aro. Esclafanius, llepaculs, saltabancals, bleda, figamoll, figamoll... Te queden 15 segons. A veure, és que m'has pillat així engelat. Què eres, de Catamarruc o què? 10 segons. Els merda sempre, cara merda, figa seca, naps de xirivia, cara de carxofa... Vale, molt bé, ja està. Molt bé, Joanvi. Crec que ha sigut de les més creatives que he vist mai. Està molt bé. Vale, em toca i mon anem. Cuando quieras, Janek. Vale. Cara salmorra, tros de xufa, farto tort, figatell descosit, casa trencar, sostre perdut, trencaclosques, cap de suro, cara sabata, espardenyaor, espardenyat. Pues amb això posem punt i final a l'illa. Muy flojo. El programa el día. No, lo tuyo, muy flojo. Bueno, ya. Y eso que he dicho que lo hago, que Valentina ha dicho que lo hago siempre. Joanvi Mengual, moltes gràcies per estar així a l'illa anexa. He passat una conversa molt agradable. De veres, això hem de repetir-ho en públic quan tinguem tot l'estudi finalment acabat i puga vindre així el públic. Moltes gràcies per haver-te desplaçat fins així. De veres, moltes gràcies. A vosaltres per convidar-me, gràcies. Moltes gràcies. Així posem el punt i final de l'illa anexa en este dimecres 15 de setembre. Recordeu l'aniversari del centre comercial. Demà estarà Marinetti i tindrem el divendres a un jugador de la Vila de Rugby. Adeu, fins demà.